aquestes jornades tractaven el tema de l'empatia, un dels aspectes que sempre passava desapercebut, però forma realment part de les estratègies motivacionals, és l'empatia. I a vegades no el tenim present. La idea d'aquest taller express és que us endugueu la sensació que és necessari practicar-la a l'aula. Sí? A la vida en general, això ja no ho sé, però a l'aula segur. Sí? Hem de reflexionar-hi, l'hem d'identificar, l'hem de treballar, sí, per convertir-nos en docents professionals i responsables, sí? Encara més. L'empatia a l'aula no és una més a més, és una necessitat, sí? I és una deferència amb l'alumne i amb la feina que fem. Si us agrada aquest taller express, al final, amb els comentaris, podeu dir ei, que en faci un, però de més llarg. Sí, una sessió formativa que duri hores i així podré ensenyar-vos realment el gruix de tota la recerca que hi ha en aquest sentit. Sí? Va. Ai. En principi, mentre xerrava, hauria d'haver aparegut això, no ha aparegut. No, la següent. Què és empatia? És fàcil, no? Com ho definim? Ràpid. Apa! Si sembla un diccionari. De fet, és la definició del diccionari. Sí? És una identificació. Ell em deia posar-se en el lloc de l'altre, posar-se a la pell de l'altre. Sí? És identificar-se, diu aquí, de manera mental i afectiva. Sí? Això que aconseguim? Doncs protegir, vigilar l'autoestima de l'alumne. Perquè a cada classe, de debò, cada alumne individualment pateix petits èxits i petits fracassos també. Sí? Per nosaltres és un dia més, és una feina més, però realment per l'alumne és un gran què ser a l'aula una hora, dues, tres. Sí? I això agradarà molt als nostres caps, no? Que potser ajuda a la fidelització d'aquest alumne, sí? Que se senti còmode i pugui seguir. Clar, alguns em mireu també com, ja ho sabem, a vegades cal parlar de les obvietats, és com aquella fórmula del back to basics, sí? Tornar a l'origen. Són coses molt òbvies, però a vegades hem d'aturar-nos-hi, sí? I reflexionar. Sí, jo ja sóc empàtic, bé, ara ho veurem, sí? Si som o no. Com a docents, ja fa molt de temps que ens van dient, hem de ser tan competents, hem de tenir tantes habilitats, a més de la competència lingüística, evidentment, en català, aquesta competència, habilitat comunicadora, la pedagògica i el que està més de moda ara, no? La competència emocional, la intel·ligència emocional, doncs l'hem d'entendre, l'hem d'afegir al nostre registre com a professionals. Ui, no sé què ha passat ara. Vaig bé, eh? Val. Això és empatia? No sé. És un intent. Això és una bola de bitlles. Més? Una mica més? Sí? Una miquetona més? Això? Empatia? No empatia? No tant, eh? I això? Ai, perdoneu-me aquest sector d'aquí. Sí, hi ha una mica més. Realment és posar-se a la pell de l'altre. Seria l'ideal, no imaginar-nos-ho. Sí? Tu et pots imaginar com se sent una persona, però fins que no realment t'hi poses a la seva pell, no ho podrem saber. Per tant, jo crec que aquí acaba la meva teorització i us posaré vosaltres a la pell dels nostres alumnes. Sí? No hi ha cap recepta que jo us pugui donar per de sobte. Ui, ara serem superempàtics. Però com a mínim podem reflexionar-hi, sí? Si ho som o no ho som. Què? Comencem? Sí, va. Doncs anem a experimentar sensacions, d'acord? Pluja de sensacions. El primer que farem serà sentir-nos maldestres, lents, poc hàbils, sí? Ja podem agafar el nostre paperot i un boli, llapis, ulleres, tot. Ai. I sisplau, que ningú s'avanci
amb res, anem pas a pas, sisplau, després tot cobrarà sentit. Però sisplau que ningú... Hi ha una de les... dels fulls que està doblegat, el deixem, no desdobleguem. És tal qual. Què, quants l'heu desdoblegat ja? Ai, s'han equivocat? No. Em vaig passar 3 hores ahir doblegant. Ningú toca. Val. El primer... Ui, jo no en tinc. El... La Montse me'n deixa un. Gràcies. Doncs, clar, primera classe, no? Anem a posar el nom del taller, empatia, posem-nos en la pell de l'alumne i la data. Però, cadascú l'escriurà amb la mà contrària, que normalment escriu. Va, dretans amb l'esquerra, esquerrans amb la dreta. Ai! Sentiu-vos maldestres! Els dretans amb l'esquerra, els esquerrans amb la dreta. Va, que n'he vist de més ràpids. Empatia? Posa't a la pell de l'alumne. Ui, tant! No, títol i subtítol. Poseu-vos a la meva pell, que ho he preparat amb molt de carinyo. Què? Com ho feu? Com us vau sentir quan vau agafar l'smartphone per primera vegada i veieu els adolescents que van a 2.000 i tu vas a 1 per hora? I si ens apuntem a Zumba i tothom va cap a la dreta i tu vas a l'esquerra? No és una sensació còmoda. I els alumnes s'hi poden arribar a sentir moltes vegades. Que encara esteu escrivint? Molt bé. Els que com us esteu sentint? Bé? Ai, que bé. Que repel·lent, no? Qui ha dit que bé? Ai, diuen. Ja estaria, eh? Fa estona... Nois, fa estona que el professor... Sisplau, col·laboració, perquè si no, no em donarà temps. Sí? Fa estona que el professor hauria passat d'activitat i ja estaria a l'exercici 3. I vosaltres encara us esteu sentint maldestres en l'exercici 1. Sí? Ens n'adonem que el nostre nivell d'exigència potser l'hauríem de recalibrar a vegades. Sí? Molt bé, un altre... Ai, ara he avançat molt. Una altra sensació. Novetat, estranyesa, lentitud. Sí? Podem passar a la primera pàgina. Sí, ara tothom amb la seva, però si no, no acabarem mai. Gràcies, Gemma, per la reflexió. Tothom amb la seva. El que per nosaltres és normal... perquè estem acostumadíssims a aquest codi escrit, per molts alumnes no ho és. Sí? I ara us canvio l'ortografia una altra vegada. Sí, però aquest canvi més extrem. Sí, m'havia oblidat de comentar. El que per nosaltres és normal, per ells pot ser no ser-ho. Sí? El nostre codi escrit el coneixem des dels 5 anys, que s'aprèn, això, recordo. Mames, papes, ajudeu-me. Imagineu, sí? Tenim alumnes d'aquesta varietat. Sí? Va, la nova ortografia és aquesta, us explico rapidíssim i l'heu d'assumir rapidíssim, perquè estem en una classe i jo en mitja hora he de fer tot això, tot el temari. Nois, apostrofem a l'inversa, el que sabíem fer, just al contrari. Tot el que van bé alta, ara van bé baixa. Els accents, tots a l'inrevés. El que du H, ja no en du. I el que no en du, en du. Fixeu-vos, he posat exemples, eh? I les exclamacions i interrogacions aniran al principi i al final i cap amunt al puntet. La R durà dièresi, aquí no apareix, però aquí sí, eh? Aquesta és la nova ortografia, és el vostre nou codi. Doncs som-hi, faig un dictat. Ai. Són 12 paraules, eh? Tampoc. Amb la nova ortografia i a la velocitat que normalment ho fem a l'aula. A la dreta o a l'esquerra?
No, no, a cadascú amb la seva. Si no, marxarem a la una. Vinga, som-hi. Exclamació, que és la salutació. Hola, coma, benvinguts, coma, amics. Ah, no. Hola, benvinguts, amics. Enemics, no, amics, amics. Hola, coma, benvinguts, coma, amics. En exclamacions. Avui és dia de taller. Avui és dia de taller. Ui, he vist una B baixa que no va, eh? Avui és dia de taller i espero de vosaltres... I espero de vosaltres... Avui és dia de taller i espero de vosaltres el millor. Punt. Ara... Amb dièresi, qualsevol es reporta dièresi, ara, de tota la vida. El millor. I ja ens acomiadem amb exclamacions, amb molta alegria. Gràcies, adeu. Gràcies, adeu. Ai, mira, això no ho he adaptat. Però com és una nova ortografia, me la invento. Ja ho tenim, no? 10. Gemma. Re, una tonteria, però no és... 5, Déu-n'hi-do, molt bé. Sembla una tonteria, una obvietat, però no ho és. Nosaltres estem tan acostumats a veure les contraccions, els apòstols, no sé què, i d'altres alumnes no. I t'ho farceixen del text i tu dius, però com pot ser? Però si això fa mal als ulls. No, a ells no els fa mal als ulls. A vosaltres sí, però a ells no. Sí? Hem reflexionat. Després de cada reflexió, deixo uns segons per interioritzar. Vinga, una altra sensació. Incomoditat. Impotència. Passem al següent exercici. El que hi ha al fullet doblegat, ni el toqueu, eh? Vinga, relacioneu-me, estimats alumnes. A, B, C, 1, 2, 3, 4, 5 i 6. A, B, C, D, E, E, F, vinga. Ai, com pot ser? Com pot ser? Clar, intenteu. Incomoditat, impotència, quan? Quan tenim... Sobretot alumnes mal col·locats, sí? Quan tenim un inicial en un bàsic 1, quan tenim en un I3 un que no hauria d'haver passat dir. A vegades ens sap greu no passar-los, però és que de debò que per ells se senten pitjor, sí? És una sensació molt incòmoda que jo ara, per exemple, algú té alguna segura, segura? Potser la del bolet, no? Lídia, tu saps què és estar lionat? Sí, em sembla que és la... Perfecte. I tu, Montse, saps què és cabet? Sí, grau, sí. I tu, Montse, saps què és cabet? Cabet és l'última. L'última, una motllura còncava. I tu, Cristina, saps què és isospin? Jo és que te'n mòbil. Magnitud física. Lídia... Matxot? I tant. Motet, Montse? La A, no, és una composició de la Sagrada Escriptura. I pixadina, Cristina? La que queda. Què passa, que són les alumnes estel·lars? No, no, els ho he dit abans, elles, eh? Però moltes vegades tenim una aula en què tothom respon així i els altres estan així. Reflexionem a vegades si els donem exercicis de vocabulari nou perquè ens encanta i es queden... com vols que els sàpiga? Sí? Els col·loquem en situacions incòmodes. I jo no us ho he posat, eh? Jo no he dit, tu, la A, no ho sé,
Tu, la B. M'he equivocat. Tu, la A. Sí? I elles tres, no, elles tres, ho sabien, perquè era del seu nivell. Quin nivell teniu, per ser? De gran dictat, no? De la que val 500 euros. D'acord. Tot això relacionat amb l'autoestima. Sí, evidentment. Per tant, benvinguts a la sensació de quan l'autoestima trontolla. Sí? Ara ja podeu passar a la pàgina següent i ningú desdoblega. Ningú. El que heu de fer és escriure el vostre nom i el vostre telèfon. On és la butlleta típica de final de classe, de final de curs. Diu nom i cognoms. De res. Això és vostre, eh? Podeu posar la veritat, el telèfon que vulgueu, no passa res, eh? Doncs benvinguts al vostre últim dia d'S3. Veieu el codi? Sou a l'S3. Avui és l'últim dia de curs i us entrego les vostres butlletes. Ja estem de festa! Mireu a veure què heu tret! Felicitats als que heu aprovat! Feliciteu-vos! Esteu contents! Heu teniu el nivell C! Yay! Oh! Feliciteu-vos els que heu aprovat, aixequeu-vos, feliciteu-vos, esteu supercontents. Veig alguna cara de circumstàncies. Això m'ho va comentar un alumne, un professor, en Xavier, de la nostra delegació, que diu, jo quan tinc algun suspès evito aquesta situació incòmoda a l'aula i telefono abans l'alumne, que ha suspès, ve abans, i no es troba amb les ampolles de cava i les alegries, i tinc el nivell C, no perdré la feina o tindré més facilitats. I en aquell moment, qui éreu els suspesos d'aquí? Ja. Quants suspesos! Potser la professora ho ha fet malament. Aleshores, sí? La gràcia potser era a l'inrevés, m'he equivocat amb el percentatge, que fóssiu la majoria aprovats i dos o tres... Així. Sí? Segueixo. Aquesta és la vostra redacció. Sí? Nivell bàsic 1 de... imaginem que us heu apuntat a portuguès i aquesta és la vostra redacció, que és normal que estigui així. Sí? No, no en sabem gaire. No es veu gaire bé, però això és vermell. Sí? Lila, taronja, verd... Veieu la diferència? Tingui-t'hi? El vermell, a veure, això és psicologia barata, tampoc és, però el vermell és molt punitiu, és no, error, malament, fatal. I això és sí, ho has fet malament, t'estic ajudant, ho estic corregint, és més amable, és més suau. Sí? No pots... Ai! No pots entregar una redacció així a un alumne i dir-li, però molt bé, eh? Perquè no... I ell, sí, ja, clar, si és tot vermell. No pot ser molt bé. Aquí, mira, sí, no està malament. Sí? Ho fem, això? O no? Clar, és que mireu, eh? És horrible, és terrible, són com armes blanques. Jo corregeixo així. Sí? Millor. Vale. Ai, veig cares d'aquesta dona està flipada. Ho fem això o no? O corregim en vermell? Llavors, deixem d'encarregar les llistes de material al boli vermell o què? Sí? Passarem un correu a les delegades, que ja no cal. No? Vale, ho provarem. Vinga, i el que és molt més important a l'aula i més significatiu, la vergonya, el ridícul. Sí? Sisplau, no donem per descomptat que tothom té el mateix nivell d'introversió o d'extroversió que nosaltres, sí? Perquè no és cert. Què, vosaltres ara us aixecaríeu i ballaríeu? Ens aixecaríem i cantaríem? Sí? Ella sí,
altres estan així, de, ai, que em farà cantar. Sí? Crec, jo no demano fer res als alumnes que ni jo mateixa faria. Perquè a vegades he escoltat classes, vinga, ara cantem! I jo, no, no, jo no canto, sí? En públic. D'acord? I no donem tampoc per descomptat que el primer dia de classe, que nosaltres ho fem ja mecànicament, com a xurros, vinga, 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 és un dia normal per als alumnes que són a l'aula. Per ells és un gran què. Sí, és tota una experiència estant, o, anava a dir una cosa, atemorits de por, o expectants, o molt tímids, o moltes ganes de participar, però és un gran què per ells. I nosaltres és, a veure què em toca. Sí? Per tant, anem a patir aquestes vergonyes, ridículs, petits èxits i petits fracassos amb la vostra primera classe de rus. Sí? I per això tenim aquí a la Svetlana, que serà la vostra professora de rus. Teniu el vostre dossier per apuntar que diu la vostra primera... No, no, enrere, enrere. La vostra primera classe de rus. Sí? I ella farà més o menys... com fem nosaltres, més o menys. Sí? Здравствуйте, меня зовут Светлана. Я из России, и я ваш учитель русского языка. Да. Je no parlo català, и tot la classe serà en rus. Anda. Начинаем, да? Да. Да. Молодцы. Начинаем. Да. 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 Молодцы. Как у тебя дела? Хорошо или плохо? Как у тебя дела? Как у тебя дела? Хорошо? Хорошо или плохо? Джемма, què dius? T'està assenyalant a tu. Хорошо или плохо? Дела. Хорошо? Хорошо. Ага, alguna altra volem dir? У тебя дела? Хорошо или плохо? Хорошо? Хорошо. Хорошо. Очень хорошо. Как у тебя дела? Хорошо или плохо? Sí, Кристина. Хорошо или плохо? Хорошо? Не слышу. Хорошо или плохо? Хорошо. Хорошо. Да. Очень хорошо. Продолжаем. Продолжаем. Меня зовут Светлана. И как зовут тебя? Меня зовут Светлана. И как зовут тебя? Как зовут тебя? Меня зовут Светлана. Меня, меня, меня зовут. А, sí. Очень хорошо, очень хорошо. Как зовут тебя? Меня зовут Сергей. Отлично, отлично, супер. Супер. Vale, и ya está. Sí, ya está. Gràcies, passiva, Svetlana. Ella encara no ha acabat, però a mi em fan acabar ràpid. En aquests tallers, quan els faig, sempre els passo una enquesta als alumnes, no la passaré perquè és així tot molt ràpid, per avaluar-vos a vosaltres si sou empàtics o no, si li donaríeu importància a aquestes maneres de fer classe o no, per reflexionar si us considereu al final persones empàtiques o no, però bé, si hi ha alguna oportunitat en el futur de fer un curs com Déu mana, doncs potser tindreu això. Sí? Bé, bibliografia, tal. I ja pleguem, però clar, pleguem, jo sempre als meus alumnes a la primera classe em poso a la porta, la bloquejo i dic, us heu d'acomiadar en català, si no, no sortiu. Però ara Montse no sortiran, no, ells? No, oh. Podeu acomiadar-vos de l'Svetlana. L'única norma és que no val repetir, o sigui, com a mínim cada tres paraules han de ser diferents. És a dir, tu dius adeu, tu no pots dir adeu, tu has de dir a reveure.
Tu no pots dir ni adeu ni a reveure, has de dir adeu-siau. Tu no pots dir ni adeu ni a reveure ni adeu-siau, has de dir... Sí? Doncs a veure com es, bueno, com es pronuncia, ja ho tenen aquí, no? Digue-ho ràpid, Svetlana. Desvidània... Do svidania. Ah, do. Do svidania. Do svidania. L'altre? Paca. Paca. Do... Do встречи. До встречи. До встречи. Увидимся. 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 Всего хорошего. Всего хорошего. Perfecte, vinga! Desvidània. Paca. Ah, mira, la fàcil. До встречи. До встречи. Home! До встречи. До свидания. Ah? Bueno, la professional és ella, jo vaig dir, sí, sí. Ah? Ai, mira la fàcil. Oh! Vinga! No sé, jo no... Bé, jo crec que no em deixa la Montse fer tota la ronda, però interiorment ho pronuncieu i l'Svetlana us felicitarà igualment, jo crec. Doncs ja estem, moltes gràcies a vosaltres. Gràcies a tu.